40 espectacles de disciplines contemporànies i artistes d'arreu del món, amb clàssics com la nit solidària de dijous, però novetats com el circuit del Tebre, atracció natural. Varietat d'espectacles que dissabte recorreran diferents espais del Delta. Enguany hem tingut un preparament de primera divisió perquè el Deltebre Dansa sigui difícilment superable cada any, però que sigui un èxit total. I un èxit total perquè participaran més de 1.000 persones cada nit, perquè hi ha moltíssimes novetats, perquè hi ha 158 participants de 50 estats diferents, perquè Roberto Olivan i la seva organització han preparat durant tot un any un magnífic programa d'estos 15 dies de festival, d'estos 15 dies que fan que les arts escèniques i que la cultura en la seva essència se trasllade no només a nivell de territori o a nivell de Catalunya, sinó a nivell internacional a lo que és l'essència del Delta, la desembocadura de l'Ebre, el punt neuràlgic on conflueix l'aigua del riu, l'aigua de la mar, l'aigua de les llacunes, on hi ha una energia pura que canalitzada en factor cultural li dona pues, unes arts escèniques de primera divisió. I avui, en esta 14a edició, li donem pues, tots els millors auguris en este festival, en estos dies de festival, en un punt idiosincràtic important, que serà que enguany el festival s'endinsa també a tot el que és el circuit d'atracció natural. A lo que és el circuit d'atracció natural, que el dia 21 de juliol tindrà lloc, el dissabte, en 8 actes diferents, en artistes de primer nivell, com el Wim van de Cavers, als diferents llocs d'essència del Delta, al Garxal, a lo que és la zona del Sigurat, a lo que és la zona del Mas de Tramuntano, a tota una sèrie de zones perquè els nostres visitants, però també els participants del festival, puguen gaudir de lo bo i millor de lo que és la capitalitat de les arts escèniques, de la dansa contemporània i del circ aquí, al Delta de l'Ebre, però que també puguen gaudir i assaborir lo millor d'un Delta emergent com sempre. Estem veient la resposta de tota aquesta gent que estem en contacte, artistes que venen de molts de països que estan tractant totes les arts innovadores dins de les arts escèniques, sigui el circ contemporani, la dansa contemporània, la música o inclús la dansa urbana, que és un tema dels que estem obrint una porta nova aquest any. Sempre estem intentant innovar, escoltar de la nova generació i afegir a tot lo après aquestes noves veus que esperem també que siguin part de la nova generació que està creixent aquí a les Terres de l'Ebre. La cultura poder ser en aquesta edició de l'Deltebre Dansa, que és la meva primera edició, amb una mica de tristesa perquè l'any passat hi havia el conseller Lluís Puig, que va ser aquí donant suport, com ara intentem fer també, mantenir aquest suport des del Departament de Cultura, però jo crec que Deltebre Dansa és un exercici fantàstic de convergència de factors diversos, aquesta bellesa que no pot deixar ningú insensible, i els artistes com són els ballarins o els ballarins, els coreògrafs, tota la gent que forma part d'aquest món de les arts, en el sentit més ampli del terme, s'imbueixen, jo crec, d'aquesta bellesa, i aleshores ho ofereixen a unes xifres de públic que cada cop doncs són més importants, que converteixen a Deltebre, ho ha dit l'alcalde, en l'epicentre i li donen aquesta capitalitat del món de la dansa, i que sobretot ens projecta cap a fora i mira a l'hora d'enriquir-nos amb el que s'encarreguen de fer uns programes absolutament atractius, que jo crec que a més tenen la part d'inclusió, tenen la part de formació, que això no podem tampoc deixar-ho de banda, perquè jo crec que és fonamental. Que allò que passa travessa el cor de les persones, la dansa és moviment, però també és emoció, i alguna cosa tothom s'endú del paisatge, de les arts, d'aquesta formació, de la projecció internacional, i per tant és un exercici d'èxit que transcendeix les fronteres del que és el cor del Delta i ens projecta al món, i per tant donar les gràcies a tothom que ho fa possible i ser-hi per gaudir-ne i també per donar-hi suport i explicar-ho a tothom perquè més gent s'animi a gaudir d'aquesta dansa que, com tot l'art, si no passa per la vida de les persones no té cap sentit. I aquest exercici demostra la feina ben feta amb 14 edicions que això té molt de sentit i cal que tothom ho sàpiga i vingui a ballar, a viure i també a aspirar a la llibertat, que la dansa és el que també ens dona la seva essència i nosaltres també volem pel nostre país. Dansa, emocions i poesia visual, com sobre xanques. L'espectacle Molière de la companyia Sia Maduixa
ha obert el Festival Deltebre Dansa. 5 ballarines que investiguen els límits físics amb la dansa i l'equilibri, el moviment, la poesia i la força i les emocions. Un muntatge, premi Max i guanyador de la millor estrena a Fira Tàrrega el 2016, que a la vegada vol ser un homenatge a totes les dones. Tota una declaració d'intencions per l'obertura de la Gran Carpa, però fins al 28 de juliol passaran 1 miler de persones cada nit.